Benvolgudes i benvolguts. Avui es mor més radicalment i amb menys preparació que abans. La pèrdua de la fe ha fet que parlar de la mort sigui incòmode. Familiars i amics no saben com comunicar al malalt que s'acosta al final, ni com afrontar el més enllà. En altres temps, fins i tot sense fe, el pare esperava sobreviure en el fill, que continuava a la casa o l'ofici. Ara aquesta continuïtat moral s'ha esvaït. Ja no es fa dol, i del difunt només resta alguna fotografia oblidada. Als pobles petits amb cementiris propers encara és possible recordar els morts i pregar per ells. En canvi, a les ciutats, els cementiris llunyans fan que molts anys passin sense visitar-los. Tanmateix, aquests llocs, anomenats a Alemanya Friedhof, habitacle de la pau, ens recorden que els morts reposen en la vida que van viure. Cada persona mereix un lloc propi on ser recordada, perquè els humans som esperit encarnat, no matèria anònima. Els creients hauríem de viure conscients que la mort és l'acte més important de la vida. Cal preparar-s'hi i ajudar els altres a fer-ho, acompanyant amb afecte, fe i pregària els qui s'acosten al final, perquè la mort és també part essencial de la vida.